Hola, soc Estrella Ramón de l'equip Estrella Ratón Pérez i este llibre d'aquí és Christmas Spider de Ana Panisello i servidora, Estrella Ramón, editat per Convel. Hi havia una vegada una aranya que va aconseguir entrar en una gran mansió. L'aranya, tota discreta ella, es va posar un raconet i va començar a teixir, molt aplicada, el que seria la seva casa, la seva teranyina. Així que va començar un cap aquí, un cap allà, un amb els peus, un amb les mans, un cap aquí, un cap allà, un amb els peus, un amb les mans, quan de cop se li va tensar un gos. L'aranya havia vist un munt de gossos pel carrer, però que allò no era un gos de carrer. Aquell gos era el gos més gran i enorme que l'aranya havia vist mai. Era un gran danès descomunal, lluent, elegant, amb el nas cap a dalt, que avançava ple de pompa i circumstància cap a la nostra aranya. Quan el gos va estar al costat de l'aranya, li va dir: «Permet que em presenti. Soc Sir Duke, el gos del senyor Ferguson. Soc un gos molt car i molt important, amb papers de pedigrí. Qui ets tu, si es pot saber?» L'aranya es va quedar amb totes les potesèrtigues de pasta de boniato i va intentar sortir-se'n de la situació el millor que va poder. Així que va contestar: «Soc una aranya i no tinc encara nom, però me pots dir aranya», intentant ser amable. El gos la va mirar amb una cara de fàstics i va cridar: «Captain, vine cap aquí, no m'ho puc creure!» I va arribar Captain, un gat d'Angora, igual d'elegant i de pompós que el gos. Quan va estar al costat de l'aranya i se la va veure, li va dir: «Permet que em presenti. Soc Captain, el gat de la senyora Ferguson, un gat caríssim i molt important, amb papers de pedigrí. Qui ets tu?» L'aranya va tornar a confessar que era una aranya i que no tenia nom i que no era gens cara ni important i que papers de pedigrí tampoc ne tenia. Era una aranya sense papers. El gat se la va quedar mirant en una cara de fàstics i va cridar immediatament a Lady Shell: «Lady Shell, vine cap aquí, no m'ho puc creure!» I a poc, molt a poc, perquè era una tortuga, va arribar Lady Shell. I quan va veure aquella aranya, va fer la mateixa cara de fàstics que els seus dos companys i va dir: «Permet que em presenti. Soc Lady Shell, la tortuga de la Jane, la filla de la casa. Soc una tortuga molt important i molt cara. Qui ets tu?» L'aranya va tornar a dir que era una aranya i que no tenia ni nom, amb la qual cosa aquells tres animals van marxar pomposament i la van deixar allà tota sola, a les fosques. I l'aranya, que havia entrat tan contenta en aquella casa pensant que seria la seva llar, va veure que allí no l'estimava ningú i va començar a plorinyar, que era molt desgraciada, perquè fins aquell dia havia sigut una aranya feliç, però a partir d'aquell dia sabia que no tenia nom, que no tenia papers de pedigrí, que no era important, que no era caríssima i que no era l'aranya de ningú. I va començar a plorar i va pensar: «No els vull veure mai més en estos animals. Què puc fer per a que no me tornen a trobar? Què puc fer?» Clar, va pensar: ells tres no tenen ales, no saben volar i segurament tampoc sabran massa grimpar. Així que el que he de fer és grimpar, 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 grimpar ben amunt, me faré una teranyina ben alt, que no me trobin mai més, no hagi de parlar mai més amb ells. Així que, a les palpentes a les seues 8 potes, se'n va anar cap al mig d'aquella habitació, que va resultar ser la sala principal, ella no ho sabia, i va topar en algo que estava allà al mig, i que semblava bastant alt. Així que va començar, plorant com anava, a teixir la seva teranyina de pressa i corrent sense preocupar-se massa de la qualitat, amunt, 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 fent ziga-zagues, carai, si era alta, allò no s'acabava mai. En part estava cansada de tant pujar i de tant teixir i de tant plorar, però en part així no l'atraparien, com més amunt, millor, fins que va arribar a lo que era la punteta d'allò que estava al mig, que devia fer, no sé, com una forma així estranya de triangle.
El cas és que un cop va estar dalt de tot, va pensar, val, aquí ja estic sana i estàvia. Se va eixugar les últimes llàgrimes que van caure plim, plim, per damunt d'aquell estrany triangle, com totes les altres que havia anat soltant mentre es pujava, i just en aquell moment algú va arribar en aquella sala tan principal, va encendre el llum i tot es va il·luminar. L'aranya va tenir un ensurt dels més grossos, així que dalt de tot com estava se li van posar totes les potes de punta. Tenia una forma així com d'estrella molt rara, perquè clar, era una aranya amb totes les potes de punta, i qui se la va quedar mirant era com una espècie de iaio en pijama de color roig i en un barret de punta al cap. I si voleu saber què va passar, si voleu saber què va dir el iaio en el pijama de color roig, que vosaltres segur que el coneixeu, i què va dir l'aranya, i què van dir la resta de la casa quan van entrar i es van trobar en tot allò, doncs ja sabeu, l'haureu de llegir. Christmas Spider. Està en anglès, però que no s'espanti ningú per algun lloc, per aquí, per allà o per acá. Us deixarem un link a un vídeo on expliquem el truc d'aquests llibres en anglès. I bé, esperem que us agradi moltíssim i que si us agrada, doncs a contar-lo i a llegir-lo. Vinga,